La Diputació de València té previst invertir enguany prop de 8 milions d'euros en els 16 municipis del Camp de Túria, una comarca en la que la corporació ha invertit ja 30 milions d'euros des de l'inici d'esta legislatura. El president Jorge Rodríguez ha presentat uns pressupostos que assegura aposten pel municipalisme i per les persones. Jo crec que si algo definixen els pressupostos de la Diputació és precisament que són uns pressupostos socials, que són uns pressupostos que a més han cregut de manera absoluta en la majoria d'edat dels alcaldes i alcaldesses, de tal forma que no sols es transfereix una part molt important dels diners de la Diputació als ajuntaments, sinó que, a més, aquests diners van a poder-se destinar de manera indeterminada a allò que els alcaldes, que les alcaldesses, que els governs municipals creguen que són les prioritats dels seus municipis. Entre les partides per a este 2018 estan els 4,3 milions per a obres i serveis, els 960.000 per a camins o els 560.000 del pla d'ocupació per a persones majors de 55 anys. Una mostra, segons la diputada de Benestar Social, Mercedes Berenguer, del caràcter social d'estos pressupostos. En este moment la partida més important de totes és la partida d'esta de benestar social, de serveis socials, joventut i esport, és dir, tot allò que va dedicat a les persones, en independència que després n'hi ha assignació per a camins, per a carreteres, evidentment per a tota la resta, per a cultura, però fonamentalment el tema dedicat a les persones era el més important perquè havien passat una situació complicada. En els dos primers anys de la legislatura s'han duplicat les ajudes als municipis de Camp de Túria, passant de 10,6 milions en 2014 i 2015 als 21,7 milions d'euros entre 2016 i 2017.